Eusebi Cassanella és l'antic director del Manatec. Actualment és president del TICIC, que és el... Adrià, per favor, carinyo. Disculpeu. És membre del Pla Nacional de Patrimoni Industrial, el que vam presentar el primer dia amb l'IPSE, i vicepresident de la Fundació del Museu de la Colònia Vidal. Bé, com deia, vaig a presentar aquests dos paisatges perquè, entre altres coses, vaig fer l'informe final per l'UNESCO d'aquests dos llocs i també el de Sauterre, que és una altra colònia industrial. Jo, el concepte de paisatge industrial a l'UNESCO i Comú es va presentar en el Comitè de Patrimoni Mundial el 1992 i va introduir aquest concepte de paisatge industrial. Un altre valor que va ser molt important que es va introduir també va ser el de Outstanding Universal Value, de un valor universal excepcional, amb els quals es van definir sis criteris pel patrimoni cultural i cinc més pel patrimoni natural. Aquí teniu els sis criteris, els podeu trobar si aneu a buscar la convenció, els criteris per l'UNESCO, pel patrimoni mundial, aquests els trobareu. I d'aquests sis criteris, el tercer no l'he posat perquè era més per patrimoni de cultura tradicional, els que més s'utilitzen pel patrimoni industrial és el 2, que és aquest ser una manifestació d'un intercanvi considerable de valors humans en un període d'una àrea cultural específica, i després aquest ser un exemple excel·lent d'un tipus de construcció, d'un tipus arquitectònic i paisatge. També aquí veurem que en algun cop, per exemple, en New Lanark s'utilitza el criteri 6, que és un bé que té un valor, un significat especial internacional. Bé, jo abans de tot volia fer una petita introducció de recordar-nos una mica el que és el patrimoni industrial, els valors del patrimoni industrial. El patrimoni industrial és un patrimoni que els seus valors principals són sobretot ser un document i un testimoni, mentre que els valors principals del món, de la majoria de llocs del patrimoni industrial, és el seu valor artístic i ser un testimoni d'un lloc o d'un personatge important. Parlo dels valors principals. Llavors, aquest testimoni i aquest document s'apliquen al patrimoni industrial com un patrimoni complex i té quatre grans dimensions. L'especial, la tècnica, que són tota la part de maquinària, que és fonamental per al patrimoni industrial. A dalt poso, s'ha de recordar que un centre productiu s'ha de contemplar com una gran màquina complexa els seus edificis, un embolcall del procés de productiu. Hi ha aquests, després, la dimensió estètica que entra dins la dimensió especial, però en la majoria de llocs aquesta dimensió estètica no existeix. I després la dimensió del context que es va aprovar a la conferència de Xi'an, a la Xina, el 2005, si recordo, i que hi ha dues parts. Una dimensió social interna dins del procés industrial i una segona, que són tots els efectes físics, socials i ambientals que el lloc, en aquest cas el lloc industrial, impacta en el seu interior. Aquests llocs s'anomenen el patrimoni de la cultura industrial, que són els habitatges, les institucions, els serveis, etc. Bé, hi van haver-hi per això dos paisatges. Anteriorment de l'any 1992, es van presentar dos llocs que avui podien considerar el paisatge. El primer és aquest, el Roros Mining Town, amb la circunferència. Mireu que posa perímetre, no posa
en aquest cap paisatge, on hi ha no sé, més de 300 vivendes al voltant d'una mina de coure. El segon lloc que es va declarar patrimoni, que es pot considerar avui dia que és patrimoni, que és un paisatge, és l'Ironbridge Gorge Museum. Aquest vull remarcar perquè realment és una mica similar al de la vall de Denver. Aquest té uns 12 quilòmetres, el de la vall de Denver en té 24. En ell hi ha tot un paisatge industrial amb el qual hi ha, doncs, a part de fàbriques, hi ha unes mines de carbó i de ferro, de pesar extraccions de calç i d'argilles, que van facilitar que es creés aquí al principi del segle XIX, 1807, si no recordo malament, que es creés el primer alt forn. Ara, aquest territori se li diu que aquí va ser l'inici de la revolució industrial, que, com veureu, ho ha de compartir també amb la regió de Tern Valley, que és el que veurem abans. Hi ha també les infraestructures ferroviàries, hi ha canals, i els dos elements més importants és aquest pont de ferro de 1079 i, sobretot, aquest pont, aquest alt forn del 1708, que, com bé veieu, el tracten com si fos un element, diguéssim, com si fos una espècie d'església, de lloc de culte, que el destaquen. I això contrasta amb el que veurem en Derren Valley. Vull destacar, doncs, que, a més, aquí es va fer un poblat recollint o refent cases de diversos equipaments industrials, botigues, tallers de producció de cera, un restaurant, es va reproduir un poble. I això aquí dic que és important perquè el concepte d'Ironbridge és sobretot un museu etnològic, és un museu industrial, però del punt de vista etnològic, que el creen els creadors com el concepte de patrimoni industrial, com va ser Neil Cousins, Harris i uns altres, i el que fan, i de fet, és un museu del territori. I si una cosa és un tipus de museu paral·lel que es fan a França dels ecomuseus. No hi ha aquest concepte d'ambient i de paisatge. I aquest és el paisatge d'Ambrissi. De fet, el primer lloc que es va crear, que es va anomenar Patrimoni de la Humanitat, va ser aquest Tongariro National Park. Si recordo malament, està a Nigèria. I està fet, és un parc natural i el van declarar Patrimoni de la Humanitat perquè aquesta muntanya és una muntanya sagrada. Si us en recordareu del punt 6 dels criteris, és, diguéssim, que tingui un valor estètic, espiritual. També dins d'aquest concepte que hi ha aquella roca tan gran, que no me'n recordo el nom, que hi ha a Austràlia, no? És un dels elements importants pel qual, o diguéssim, essencials perquè aquest parc natural es va considerar patrimoni de la humanitat. I el primer que es va crear com a patrimoni com a paisatge és el Blenheim Industrial Landscape, que el lloc principal és el Big Peak, que és el que veieu en aquesta fotografia. I és un territori territori mínim. El fet que trigui tant el patrimoni industrial en què hi hagi un lloc declarat patrimoni paisatge industrial és perquè durant molt temps, i això com a que vaig estar president del Tiquí, dic que jo era president de Tiquí, no, jo vaig estar del 2000 al 2000, del 2000 al 2009 president del Tiquí, i vaig estar a diverses reunions finals d'avaluació dels projectes que es presentaven cada any, és que hi havia el concepte de que el patrimoni cultural era principalment un patrimoni agrícola. I després es van afegir el patrimoni dels canals i el patrimoni urbà i, per últim, es va afegir el patrimoni
el patrimoni industrial. Bé, com us he dit al començament, aquesta candidatura es va presentar amb New Lanark, Delhi Valley i Salter, que esteu veient aquí. De fet, això tenia un argument. A Delhi Valley es va iniciar el mètode de producció que desconeixem, que és el mètode del sistema de fàbriques. New Lanark va ser l'exemple més destacat de l'exportació d'aquest sistema, que entre finals de segle i començaments finals del segle XIX i començaments del segle finals del segle XVIII i començaments del XIX es van crear unes 200 fàbriques d'aquest tipus, que eren unes fàbriques en una colònia, nosaltres diríem colònia industrial. Aquest, el 1952, aquest de Salter va ser l'últim que es va crear. D'alguna manera seria una declaració en sèrie, però en aquella època no es podia fer declaracions, bueno, encara no estava permès fer les declaracions en sèrie com ha sigut els edificis de Gaudí, el de Le Corbusier, o també els japonesos van presentar 8 àrees de patrimoni industrial creada durant la dinastia Meiji, que durant 50 anys Japó va passar de ser un país agrícola a ser un país industrial, que fins i tot va fer la guerra contra Rússia i va guanyar. És el que està passant ara, similar al que està passant ara a la Xina. Bé, ja entrant en el tema del d'avui, comencem per Derry and Valley. Derry and Valley està al costat de Derby, bé, comença a Derby i s'allarga fins al lloc que es diu Matlock. Veieu, no està gaire lluny de Manchester, de Liverpool. Aquí hi ha el Peak National Park, que de fet és un paisatge miner de mines de plom, i és important per el que anem a veure, perquè les escorrenties d'aquesta mina van fer moure la primera fàbrica mundial. També us l'ensenyo perquè el riu Denver és un riu relativament curt, amb un caudal per a nosaltres important, però no tant com en altres llocs. I de seguida, començaments del segle XIX, la industrialització se'n va anar ja cap a les ciutats com Liverpool i Manchester, que estaven unides per un canal, va ser on es va realitzar el primer ferrocarril, i altres de voltant, Birmingham no està gaire lluny, d'aquí cap al sud. És a dir que, d'alguna manera, aquesta àrea va quedar com una àrea, diguéssim, congelada. Per això, aquí, en aquest lloc, hi ha tota una sèrie, hi ha una gran quantitat d'elements i la mateixa vall que es pot considerar com de la categoria de patrimoni de paisatge relico, que és el paisatge que, diguéssim, no ha evolucionat. No sé si jo abans m'he saltat també Dicomos va establir que hi havia tres tipus de paisatge. El paisatge, diguéssim, que es conservava el paisatge que crea per l'home, que tenia els parcs, els jardins, els paisatges dinàmics, que seria els paisatges que hi ha un treball, però hi ha uns paisatges que són relico, que són els paisatges amb els quals no han evolucionat, es van quedar aturats amb el temps, que és el que veurem avui, i després hi ha uns paisatges dinàmics, que són els paisatges urbans o altres paisatges, també hi ha paisatges industrials. L'últim són els paisatges que tenen un interès que tenen un interès, com he dit abans, que era perquè és un lloc
perquè és un santuari, perquè és un lloc especial, és especialment important per la cultura, per el punt de vista religió, etc. Llavors, aquí tenim el que és la vall del Denver, on hi ha els molins. Fixeu-vos que és una vall que té 24 quilòmetres, molt similar, diguéssim, amb llargada, a les colònies del Llobregat, a les parts d'altres, des de Berga fins a la colònia, la primera colònia que hi ha després en la part sur. I a la Vall d'Hebre hi ha unes 15 colònies, però aquí hi ha quatre llocs que són molt importants. El primer és el que es diu el Mason Mill, el Crawford Mill, que va ser el primer que es va crear, que és el que en parlarem. El segon va ser el Mason Mill, que ha creat els 800 metres del Crawford Mill, el Belper Mill, el Milford, el Darley i, al final, el Cirn, creat el 1721. Llavors, aquesta àrea que veieu en verd és el patrimoni del que és patrimoni de la humanitat, i l'altra, la més grisa, és l'àrea de buffer zone o l'àrea d'esmorteïment. A la punta de baix, que jo dic que hi havia el Darwin Mill, que hi havia la fàbrica de seda, és una fàbrica creada el 1721 per un senyor que es deia Lombe, que va importar un sistema de producció de la seda d'Itàlia. Els italians creuen que, manifesten que els primers que van fer un sistema, que van introduir el sistema de fàbrica, van ser ells. Recordem-nos que el sistema de fàbrica vol dir energia externa, que fa moure la mecanització, les màquines estan mecanitzades, segon hi ha capital, que aquest nom de capitalisme, i després hi ha la concentració dels obrers, en els quals ja tenen una disciplina i un salari fix. Això són les quatre característiques principals. Ell va crear amb les màquines italianes, va copiar les màquines italianes i va crear va construir aquest molí que veieu a l'esquerra, que al començament del segle XX, al final del segle XIX, es va incendiar, el van reconstruir de la forma que veieu i actualment han creat un gran museu sobre aquesta fàbrica. Per aquest motiu que us dic, quan es parla de l'inici del sistema de fàbrica, i van posar-ho en la Carta del Patrimoni Industrial que vam fer nosaltres, per exemple, amb el James Duet aquí a Terrassa, quan la van presentar a la Comissió del Tiquí, els italians van protestar dient que s'havia d'indicar que abans hi havia hagut un pre per el sistema de fàbrica a Itàlia. Bé, aquesta, diguéssim, és el punt inferior. I a l'altre punt superior hi ha el que hem dit el Crawford Mill, on que era el propietari construït per Richard Abbey el 1790. Abans ho hem vist, no ho he posat aquí. Als anys 70 del segle XVIII. El que va fer Abbey va ser inventar aquesta màquina que veieu aquí al costat, que va ser la primera màquina, que es deia la water frame, que funcionava a través d'uns embarrats, i aquests embarrats es movia una roda hidràulica. Això va ser una gran revolució. Heu de pensar que quan es va cap als anys 30 del segle XVIII, es va inventar un mecanisme molt senzill pel taler, que eren unes cordes que feien a tirar la llançadora cap a un costat a l'altre. Abans es feia amb les mans, és a dir,
eren talers estrets i amb els dits estirava la llançadora un cant de l'altre, doncs amb aquest cordill anaves apretant i realment jo he vist gent que treballava amb aquest sistema, amb alguna demostració, i anava a una velocitat molt gran. Això es va necessitar una gran quantitat de fil. Qui filaven? Filaven les dones. Una quantitat de dones filaven. I naturalment l'aparició d'aquesta la llançadora volant, que se li deia, va demanar molt més fil. Aquí hi ha unes fotografies, una pintura de Vallvidrera, d'una filosa, que mentre estava pasturant anava filant. A baix hi ha la típica roda de filar, que era la més comuna, i a dalt la reina Victòria filant. Jo suposo que aquesta fotografia va fer una mica dir no, jo sóc una dona com totes i filo. O sigui, va ser una manera per aproximar-se al món femení. He recollit dos dites d'aquí a Catalunya, del Maresme, una que és la dona filar i l'home que va, i una altra de que una mare li diu a la filla què vol dir casar-se. I la filla va dir, filar, filla, és filar, parir i plorar. Tal que no sabem si aquesta noia, després d'aquesta definició, diguéssim, es va casar. Bé, aquest és el Crompton Mill, que aquí és el lloc on va haver-hi es va haver-hi la primera fàbrica de cotó que funcionava pel sistema de fàbrica. L'abans era de seda, de fet, la seda no es fila, es torça. Per això va començar la mecanització allí. El cotó, recordeu-vos, que va venir sobretot al segle, a mitjans del segle XVIII. Abans hi havia lli, les fibres normals de la ciutat era llana. Quan la llana d'estiu es filava molt fina, per això l'expressió filar prim, i però la llana és molt més difícil de mecanitzar que el cotó. El cotó arriba a aquest final de segle i sobretot que ve de l'Índia, aquí a Catalunya ve a través de Malta, però la gran quantitat de cotó revoluciona la indústria tèxtil, i amb aquesta mecanització els teixits tèxtils són els que dominen el mercat. Fixeu-vos, jo aquí volia explicar, aquesta fàbrica, com moltes fàbriques, es van cremar i aquesta és la manera, com la forma que les van trobar. A l'original, això és una reproducció feta dibuixant, era l'original que hi havia al començament, una fàbrica de 5 pisos, abans he vist que eren de 3 pisos, i aquí al començament, com fan els anglesos quan estudien el patrimoni industrial, van fer una excavació i el dia que jo vaig anar a fer la revisió feia poc que havien descobert el forat de la roda de filar. Això ho dic perquè a Manresa, jo crec que s'ha de fer una excavació per veure si troben aquests vestigis on tenen les rodes de filar. New Lanark, l'Arvic, va construir aquesta primera fàbrica, i després aquí en va construir una altra. Fixeu-vos que Iron Bridge, el primer forn de la història que va permetre fer fondre ferro fos amb carbó de pedra, que va fomentar l'existència de ferro fos, que va substituir la fusta en mobiliari i també en estructura, el tenen com un monument. Aquí, el de Derwent Valley, aquest vaig anar-hi fa 2 o 3 anys, i encara el tenien, diguéssim, una cosa que no sabien gaire què fer amb ells. És a dir, no fan la propaganda com a un dels bressols del patrimoni industrial, de la industrialització, com han fet Iron Bridge. L'altra característica d'aquestes fàbriques són els poblats industrials
que construeixen al costat seu, perquè els pobles pròxims estaven bastant lluny. I va construir aquestes primeres cases que, diguéssim, es construeixen com a model de les cases obreres. Fixeu-vos en la part de dalt. Aquesta de dalt hi havia màquines de filar, segurament les genis, que eren similars a les bergadanes. La bergadana és una evolució de la geni. I també hi havia talers manuals, segons em van dir. Totes aquestes fàbriques van fer fàbriques de filar, és a dir, que el cul d'ampolla era, però el coll d'ampolla era el filat, mentre que un taler, com els he dit, amb la llança de volant, anava bastant ràpid i podia mantenir una família. Si la producció d'un teixidor podia mantenir la família, i aquí els talers manuals es van, per exemple, a Catalunya es van abolir així massivament cap a meitat del segle XIX. Aquesta és la fàbrica que els elements que reproduiran amb algunes variacions. Però no heu de tenir en compte que això és una colònia industrial. La colònia industrial és una estructura, hi ha una església, hi ha unes amb els més desenvolupats, hi ha uns serveis. Aquí eren unes cases construïdes al costat d'uns carrers que es constituïen, però no existia aquesta imatge de poblat o del poble al costat de la corona. El segon fàbrica que va construir l'Àrdic va ser aquesta. I aquesta fàbrica es va constituir com un model del que serien les construccions industrials. Fixeu-vos que hi ha aquest bloc d'aquí, on hi ha els serveis i les escales, i per deixar les naus lliures. És la realitat actualment és aquest edifici, i va ser un dels pocs que es va ampliar. Això és del començament del segle XX. Els primers dos molins, l'aigua s'extreia de les escorrenties de les mines que venien del Peak District, perquè eren clares, havia una aigua constant i s'havia de fer molta menys obra que fer una presa del riu i el canal. I llavors aquesta va ser la primera fàbrica que va utilitzar directament l'aigua del riu. Actualment, aquí, amb aquell, he vist que hi ha un espai bastant extens al costat de la primera fàbrica. Hi ha un museu, que és a l'esquerra, hi ha un centre comercial, hi ha un espectacle, etc. Hi ha, diguéssim, tota una sèrie d'activitats dins d'aquest lloc. Fixeu-vos, l'Àrbic es va fer un castell no a prop de la fàbrica, sinó a la muntanya, bastant allunyat. Va ser que no el va disfrutar el seu fill, perquè ell es va morir quasi, no sé si me'n recordo, abans o just després de quedar-se. Ara entrem dins dels estudis sobre els estudis que es van realitzar per presentar el lloc com a patrimoni industrial. Aquest estudi serveix pels tres llocs. La primera cosa que es va fer va ser a fer un inventari i uns estudis d'autenticitat. El que es va estudiar en aquesta àrea, què és el que existia, es van fer uns estudis per datar les diverses edificis que hi eren, perquè d'alguna forma després, quan es fessin les delimitacions del lloc que estaria declarat patrimoni industrial,
només hi podien haver-hi aquells llocs que, com a màxim, és del 1777, que penso que es va fer el Thornton Mill, fins a començaments del segle XIX, cap al 1804-1805. Fixeu-vos que, en total, tant de tot tipus de patrimoni natural o cultural, es van, diguéssim, es van catalogar 19 monuments. De fet, catalogar aquest schedule, que és un tipus de catalogació que nosaltres no tenim, que es va crear per Stonehenge, aquests uns grans monuments que es consideraven molt importants. Hi havia 7 parcs històrics, 21 àrees de conservació, 89 llocs que van seria un befil aquí a Catalunya, llocs preservats pel municipi, i 582 district buildings, que és un altre tipus de catalogació com aquest l'Eixador del Monument. El que passa es considera un menor grau, és a dir, el district building, aquest el district hi ha grau 1 i grau 2, l'ús per fer un 20% de modificacions, i el grau 2 es pot fer un 80% de modificacions en tot el en el lloc. Espereu un moment que estava buscant. Amb tot això es va anar a concretar la delimitació. Aquí veieu la delimitació del que és àrea patrimoni de la humanitat. D'alguna manera, el que van intentar era agrupar tots aquests llocs que hem vist que tenien una declaració d'un tipus o un altre, que eren bastantes, per el que em van explicar. I després les ciutats, com veieu aquí, això és Belper, es van anar delimitant les cases que consideraven que eren de l'època que es volia, per la qual es va nominar patrimoni de la humanitat. De tant en tant hi ha algun bon. Aquí és perquè hi ha una vaqueria que era dels Estuts, de la fàbrica de Belper, que produïa llet pels ulls. Llavors, un cop això, s'havia de determinar el que era la zona d'esmorteïment o el que es diuen en anglès la buffer zone. El mapa que nosaltres hem vist era un tros d'aquest mapa d'aquí. Veieu, doncs, que aquesta zona és una zona protegida amb la qual tot tipus d'activitat humana ha d'estar controlada i no ha de fer malbé el paisatge que hi ha a l'entorn del patrimoni que es declara patrimoni de la humanitat. El que em van dir era que, en general, aquests límits visualment es podien veure perquè era una carretera, passaven per una carretera, per un riu, per una partició de terrenys agrícoles, etc. Per tant, fins aquí tenim, diguéssim, ja delimitades, doncs, el que són el que és el patrimoni, l'àrea del patrimoni industrial i el que és també l'àrea de la buffer zone. El que és important en tot aquesta declaració de patrimoni, és a dir, que aquí no es va incorporar el tema tampoc, encara que se'n parla molt de paisatge industrial, i això penseu amb les colònies del Llobregat, era que en comptes de presentar 4 llocs o 5 llocs diferents,
el que es va presentar per fer una unitat en la qual, una unitat quasi lineal, en la qual els diferents jocs industrials s'unien a través de la llera del riu. O sigui, la zona inundable del riu, això es declarava part del patrimoni industrial, a la que s'hi afegien altres àrees que estaven declarades d'una manera patrimoni de la manera que fos. No? I això va ser una idea molt interessant en aquell moment, abans d'implantar el concepte de paisatge, perquè d'alguna manera era molt millor presentar aquest tipus de presentar un sol, doncs, que aquí s'insisteix molt, és a dir, de presentar 4 o 5 llocs, presentar-los diguéssim, com una continuïtat en el paisatge. A part, diguéssim, els criteris totals per fer els passos per seguir, diguéssim, el patrimoni de la humanitat, és el primer lloc, com us he dit, la selecció, primer, quins eren els criteris que s'adocaven a aquest lloc. He vist aquí posen el 2, el 3 i el 4, ja els normals són el 2 i el 4, els més comuns, més que normals, l'integritat dels edificis, la integritat paisatgística, l'estat de conservació dels edificis, sobretot aquests dos són els que jo estava, quan vas a fer una inspecció, aquests dos són els punts més importants, i després la protecció legal i la gestió. La protecció legal ja va per nosaltres vies, però el que és molt important se li dona amb aquests, i se li dona cada vegada més important, i UNESCO li dona cada vegada més importància al tema de la gestió del patrimoni. Aquests plans de gestió tenen com a objectiu resoldre els possibles conflictes entre els usos i les pressions de competidors i de la gent que vol construir, que vol fer una obra per aconseguir socialment un consens entre els habitants sobre com actuar en aquest lloc. I els països que en teoria periòdicament l'UNESCO ha de revisar i cada lloc que és patrimoni de la humanitat ha de presentar un pla de gestió per 4 o 5 anys. Aquí vosaltres, ja el 2014, va haver-hi un pla director de Salter, però com veurem, a New Lanark també ja es va fer un pla, ja actualment vigent, un pla de gestió del 2017 al 2023. Continuant anant per la vall, el segon lloc industrial és Valpert. Això era com era fa fins a mitjans de segle, però a mitjans de segle va destruir gran part de la part antiga aquest edifici. L'edifici és del 1815, però el que era la part la van suprimir, que era aquest pont i sobretot aquest edifici. Aquest edifici es va construir el 1770, es va cremar, els incendis són continus, veureu la història del tèxtil, i van construir aquest edifici. Si el Comfort i el que hem dit abans eren Mason Mill, van estar construïts per Ardrick, aquest va estar construït per una altra família, que era la família Stroh. Quan es va reconstruir aquest edifici, van fer una sèrie d'innovacions. La primera és fer tota l'estructura de ferro, és a dir, que van substituir les vigues per ferro colat i entre elles, per fer els terres, van fer no amb planxes de fustes com era abans, sinó que amb arquetes de tot xuprat. Per l'altra part, i això, aquest edifici, diguéssim que és un edifici d'estructura metàl·lica, ells diuen que va ser l'antecedent
de la moderna arquitectura i fins i tot l'antecedent dels moderns, gratacels, estructura reticulada de ferro. Que no sé ben bé com el ferro colat podia, amb ferro es podien fer vigues, això no ho vaig, no ho vaig acabar d'entendre. També hi ha ferro forjat, però com a tec, com a enginyer, no acabo d'entendre. També vam fer una altra cosa, i és que en aquí baix, aquí fonaments, això, aquest fonaments era del primer museu, les vigues no es van agafar, no estan sòlides amb les columnes, de manera que es pogués fer, es pogués esmorteir el moviment de les màquines o dels talers que provocava l'estructura. Si no ho confonc, aquesta tècnica també es va fer aquí a Barcelona, a la Fabra i Corts, segons em va explicar l'Antoni Vilanova. Després també va fer un sistema de calefacció, que va ser únic, per calentar tot aquest edifici. I per últim va instal·lar el que va ser el primer ascensor industrial que funcionava a base de cordes. O sigui, l'Estrut, Jeremy Astruc, va ser un inventor i un innovador en el món de l'inici de la industrialització. Veieu aquí, aquí es veu molt clar la construcció, que és, aquest és la part de la fàbrica, i aquí les cases, com us he dit, amb rengleres. Hi ha unes cases que són cases, totes són cases adossades, però unes cases contínues, i després hi ha altres que són cases adossades una al costat de l'altra, sempre amb l'or al darrere. Però no hi ha un nucli definit. Aquí, a Belpel, igual com a Cromford, és on s'han conservat el major número de cases originals. També aquí es va construir una església que vaig estar parlant amb el capellà quan vaig pensar. I veieu a la dreta el tipus de cases que es va repetint per tota la part. També us he posat una fotografia d'una altra part actualment de Belper, que ja constitueix un municipi. El segon és el de la família Strutt. Això que ha fet la família Strutt és a Milford. Us l'ensenyo perquè veieu també un altre tipus de cases un al costat de l'altre. I, per últim, va ser aquest, que va ser l'últim que es va construir, que és de 1882-1821, de la família Evans. Aquest és particular, no es pot visitar al públic. A Belper, per exemple, que m'he descuidat amb aquest North Mill, aquest molí, que és el més antic, s'ha instal·lat un museu sobre la família Strutt, i a més és el centre d'interpretació de l'Evans. Aquest, en canvi, és un museu, és un conjunt privat amb el qual es fan diverses activitats. Jo vaig entrar per visitar-los, i aquí també el sistema d'antiincendis es va fer recobrint totes les vigues de fusta, recobrint-les amb planxes de ferro, per tots els cantons. Bé, hi ha altres, a part d'aquests jocs, hi ha altres fàbriques que estan en un afluent del Denver, que és el de Mills, que abans havia anat aquí a Mills, que aquest és un complex que encara fan, encara teixeixen, es diu Smeller, si el busqueu el trobareu més per Smeller, que encara està en funcionament. Bé, l'altre gran treball que vam fer, que no només van fer les fàbriques, tot el conjunt fabril, també van ser els que van impulsar que es fés la carretera que anava per aquí, per això és el 1870, i van construir aquest gran canal, molt va ser l'Arbre, el de Cromford, que està aquí, Belper està per aquí, i aquest canal, d'alguna manera,
arribava fins a l'angle Invill i connectava amb altres canals. De manera que, fent aquest tros en cada canal, el blau és el tros que encara existeixen, d'alguna manera podia anar a sortir i repartir la mercaderia i comprar des de les matèries primeres, podien arribar a través del canal. L'altre, veieu aquí, el canal que arriba a Cromford, i després aquí una estació de bombeig que tira l'aigua del riu al canal, que encara hi ha la màquina de vapor i allà en visites fan funcionar, fan bombejar encara, fan bombejar l'aigua. L'altre tema va ser el tema del ferrocarril. Fins a de Derry Magloff, va ser el primer tren, el 1839. Fixeu-vos, aquest és un espai que quan vaig anar fa 2 o 3 anys l'estaven acabant de restaurar. Ell forma part de la universitat i malament és una rotonda per posar les màquines de fum del ferrocarril. I fixeu-vos, el pont és aquí a Belper. Doncs, va ser la primera vegada que per discussions amb la ciutat van haver d'enfonsar el tren perquè hi haguessin, poguessin passar els carrers. I fixeu-vos, aquest pont, que d'alguna manera és bastant similar al pont d'aquí. Aquest és el pont de Molins de Rei, de Sant Feliu de Guíxols, que va estar fet per de Vers. Bueno, ara us continuo explicant, recordeu això. I fixeu-vos en aquestes dos estacions de trens. La de dret, a l'esquerra, és Belper, i aquesta de Sant Feliu de Guíxols. De la mateixa manera que es deia que hi ha una similitud entre el túnel o el pont de Belper, el pont de Sant Feliu, aquí hi ha una similitud entre aquestes dues estacions, la de Belper i Sant Feliu. Aquesta... Estimat Eusebi, sí? Hauríem d'anar finalitzant la ponència. D'acord. Bé, volia dir, aquesta es va destruir i aquesta, d'alguna manera, era la, i aquesta és la ponència, era l'estació de Sant Feliu que l'any que ve segurament la destruiran, doncs ho veuran fent de cop. I res més. Jo l'única... volia fer que New Lanark, que és, ja una, és com una colònia industrial, es va construir seguint els mètodes de l'arquitectura escocesa i ja no és es va construir tot un bloc. El més important d'aquesta colònia és els empreses va ser el David Dell i el Gendre, el Robert Owen. El Robert Owen va ser un il·lustrat que d'alguna manera va voler millorar la vida social, va crear les trade unions, va ser el pare del cooperativisme. És a dir, que el New Lanner és un lloc que els intangibles, el patrimoni intangible, és molt important per comprendre el lloc. I només, perdona, Olga, que només volia dir una cosa. Fixeu-vos la composició dels treballadors al 1793. Dels 1.157 treballadors hi havia 366 adults, 800 nens i nenes, dels quals 450 eren menors de 12 anys, 85 menors de 9 anys, 71, 8 anys, 33 tenia 7 anys i n'hi havia de 5 i 6. Hi havia 6 dormitoris. Però, a l'altra banda, el Bell va construir diverses escoles, hi havia 16 professors, i també, i d'alguna manera, es veu que les condicions higièniques i les condicions de l'educació eren bona, de manera que, segons les dades, de 1692 a 1795, només van morir 9 persones, tenint en compte a l'època en què estem. Bé, moltes gràcies, perdoneu si m'he passat del temps. Passa que eren dos temes molt... tres temes bastant grans. Un altre dia, si cas, us puc explicar. Molt bé.